novel·la és una novel·la històrica que s'anomena La força dels anells. És una novel·la que està ambientada en els tombants del segle XIX i IX abans de Crist a la Menorca prehistòrica i ens parla de com les persones que no tenen cabuda dintre de fet es parla d'això, que per no ser una novel·la històrica es parla de com les persones que no tenen cabuda dins d'una societat en concret si lluiten amb prou fermesa i tenen prou força per tirar endavant els seus somnis, els seus anhels, poden arribar a portar-los a terme. Evidentment, tot ambientat en aquesta època que he comentat, el segle XIX abans de Crist, perquè és un moment de la història de Menorca molt important perquè suposa un canvi cultural molt fort que hi va haver en aquella època amb el pas del període pretalaiòtic al talaiòtic, ara sembla una mica pelant això, però és així, que va ser un canvi cultural molt traumàtic del qual no se'n sap gaire cosa. He ficcionat aquest canvi cultural. Soc un escriptor, si es pot dir que soc un escriptor, que això ho poso força en dubte, de vocació força tardia. Jo vaig començar a escriure fa poder 10 anys, no fa més. I vaig començar a escriure històries històriques. I sense quasi donar-me compte em va sortir una novel·la. Vaig trobar un editor agosarat que me la va voler publicar i evidentment aquesta novel·la és un fracàs, però ja tenia una novel·la publicada. S'anomena Honderos de la Menor, està escrita en castellà. Aquesta, per cert, La força dels anells és en català. I la meva intenció era publicar una trilogia de Honderos de la Menor, però l'editorial que me la va publicar va fer fallida quan va començar la crisi i no vaig poder continuar. La segona part vaig fer una autoedició a la plataforma Bookwork i la tercera, que també la tinc escrita, però està en calaix a casa meva esperant temps millors. I ara tinc aquesta novel·la, La força dels anells, que la vaig escriure en els cursos d'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès i a part d'això escric contes i col·laboro assíduament en revistes culturals de Menorca. El projecte Cívic m'ha agradat principalment dues coses. Bàsicament és el que ja han dit els companys. En primer terme, que per un escriptor com jo que s'autoedita és una possibilitat de donar-se a conèixer molta més gent de la que realment arribaries si fos una autoedició normal i corrent. Així, la xarxa de biblioteques és fàcil que te llegeixi més gent de la que te llegiria. I per una altra banda, Cívic és un projecte força innovador que fins ara no s'havia fet una cosa semblant, que conjuga, com molt bé han dit, el llibre en paper amb el format electrònic. I una cosa que m'ha cridat molt l'atenció i que m'ha agradat molt és la possibilitat d'afegir materials extras, materials addicionals. Jo, en el meu cas, he posat tot un seguit de fotografies, de localitzacions de la novel·la, les plantes que fan servir els protagonistes, etc. M'ha semblat una opció molt interessant.